Parlem de gestió, un podcast de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, amb el suport de Pfizer. Com un metge passa d'això, de ser metge, a gestionar ONGs, a gestionar empreses tan aviat privades com públiques, fundacions, i tot plegat sempre amb la mirada posada en els més vulnerables. Una decisió que recordis especialment difícil? Quan va començar el Covid, va ser un moment molt complicat, de la solitud del mànager. I además jo estava en un grup multinacional. En aquell moment estaves dedicat bé? Sí, estava conseller delegat en un grup important alemany amb molta tradició d'assegurança de salut, amb molts controls i jo me'ls vaig saltar per decidir que cobríem tot el que fes falta. O sigui, tenir un bon jefe és molt important. Algú que et dirigeix bé et fa estar bé i t'evita malalties i una garantia de qualitat de vida i de quantitat de vida. O sigui, què tal, com esteu? Benvinguts a un nou videopodcast del Parlem de Gestió, aquest videopodcast de la Societat Catalana de Gestió Sanitària. Per aquí hi passen persones que ens inspiren, persones de qui en podem aprendre a com dirigeixen, a com prenen decisions i com gestionen. Avui us donaré una pista i la pregunta és com un metge passa d'això, de ser metge, a gestionar ONGs, a gestionar empreses tan aviat privades com públiques, fundacions, i tot plegat sempre amb la mirada posada en els més vulnerables. Aquesta és la pista, però ja sabeu que qui ens donarà la clau de saber i presentar qui és el convidat d'avui és el Ramon Conillera, que és el president de la societat. Què tal, com estàs? Bon dia, molt bé, i moltes gràcies, Maria. Doncs avui us presento un home, un company, que gairebé ho ha fet tot en el món de la gestió, i que no només ha anat tot salut, sinó que ha anat molt més enllà i amb una especial sensibilitat per a l'atenció social i medioambiental. Ell és nascut a Guissona l'any 58. És en Josep Santacreu, que és metge, és doctor en Administració i Direcció d'Empreses per la Politècnica de Catalunya i també és diplomat en Gestió Hospitalària i en Administració i Direcció d'Empreses per ESADE i en Economia de la Salut. La seva trajectòria professional s'inicia ja fa anys, l'any 85, com a secretari executiu de Médicos Mundi Internacional a Espanya. Entre els anys 82 i 92 va ser entre el 88 i el 92, disculpa, va ser director mèdic de l'Hospital del Mar, a Barcelona, el que va ser l'Hospital Olímpic dels Jocs Olímpics. Durant el període 92-96 va dirigir el complex hospitalari de Juan Canalejo, a Corunya, i entre el 96 i el 97 va ser gerent de la clínica Quirona a Barcelona. Per tant, una etapa en la qual exercia com a gestor sanitari i com a alt directiu. L'any 97 va ser conseller delegat de Previasa i des d'aquella posició va liderar l'adquisició l'any 98 de l'asseguradora de la companyia alemanya DKV AG, convertint-se en el conseller delegat de DKV Assegurances, des d'on segurament durant molts anys ha tingut força presència entre tots nosaltres. Per tant, s'ha dedicat al món de les assegurances durant molts anys. Des de l'any 2023, per tant, fa relativament poc, que sabem que és el president de la Cambra de Comerç de Barcelona. Va ser conseller delegat de diverses empreses relacionades, com he dit, amb el món de les assegurances, Ergo Generals, president de Marina Salut S.A., i va ser president també d'una fundació de DKV, creada per DKV Assegurances, per la inserció sociolaboral de persones amb discapacitats. Pertany a diferents associacions professionals, a Respon.cat, membre de la Junta Directiva del Círculo de Empresarios de Madrid, com exalumne d'ESADE, està ESADE Alumni, i també forma part de FEMCAT. Forma part del patronat i del Consell Assessor de nombroses fundacions, com he dit, de caràcter social. Una de les que he nombrat, que és la Fundació DECO Integral i Espanya, és president, a més, del patronat de la Fundació SHIP 2B, vicepresident de la Fundació Plant for the Planet Espanya i patró de la Fundació Esclerosi Múltiple i de la Fundació CATI, entre d'altres. M'agradaria molt recordar que, a més, en Josep va ser membre de la primera junta directiva de la Societat Catalana de Gestió
entre els anys 11 i 14, i ens va ajudar a portar una mica aquest vaixell a mar, perquè en aquella primera reunió, me'n recordo, aquelles primeres reunions, doncs un grup relativament reduït de persones amb molta il·lusió van pensar que això que fèiem valdria la pena, i mira, Déu-n'hi-do, al cap dels anys. Ha prosperat, això, No, Déu-n'hi-do les voltes que hem donat, tot i que nosaltres hem donat voltes lluny de les voltes que ha donat el Josep, el nostre convidat d'avui. Molt agraït perquè estiguis aquí i tu mateixa. Josep Santacreu, què tal? Com estàs? Sent estar aquí. Escolta'm, jo m'he marejat una mica amb tants càrrecs que ara estava dient al Ramon, no sé si tu has de pensar quan et lleves o a cada reunió, a veure, aviam, quin barret porto ara, no? Quin és el càrrec que porto ara mateix? No, ja havia actuat, jo recordo quan vaig començar la feina de DKB i que viatjava força, em passava a vegades al matí, em despertava i no sabia on era i ho passava molt malament. Després em vaig relaxar i dic, bueno, ja saps que lleves al matí, no saps massa bé on ets, però de seguida et situes... Un pòstit, avui sé que... Sí, no, ja he après, ara ja ho sé, ja em desperto, ja sé on soc, i em relaxo, no passa res. Sí, amb això també, jo crec que, bueno, cadascú... Jo respecto molt a la gent que és monofocal, no?, que fa una cosa a la vida i la fa molt bé i fa una gran aportació i és feliç. Ho respecto, però jo no sóc així. M'agrada ser més polifacètic i porto bé aquesta vida d'estar en molts llocs. Podríem dir-ne tastaulletes o no seria aquest el terme? Bueno, sóc inquiet i quan hi ha un tema que veig que té interès per mi, doncs m'agrada ser-hi. I potser fins i tot al revés, si hi ha algun tema important en el que jo no estigui em fa estar incòmode. Què puc fer, no? Com podria moure, com podria ajudar? I, de fet, he entrat en temes concrets per decisió, no per casualitat que et venen a buscar, sinó de dir, bueno, temes, podria dir, no? A veure. El tema ambiental o el tema refugiats, per exemple. Quan va esclatar la crisi, em va copsar molt i tenia, dic, què puc fer, no? I, bueno, ara estic des de ja fa 9 anys amb els Carcamps, i bueno, cobreixo aquesta part amb ell, he anat a missions, hem fet un munt de projectes, l'he ajudat i bueno, estic feliç, part de la meva vida aquesta, no? D'estar a vegades iniciar un projecte, però moltes altres acompanyar gent que ha iniciat un projecte i que necessita recolzament. Clar, ara ja has obert el meló aquest de la part de l'activisme social que va lligat a Josep Santacreu. Tu pots ser activista de diverses coses o t'has de centrar en una? Perquè clar, en el teu cas, o sigui, canvi climàtic, tenim aquí el llibre Planta't que acabes de publicar, la Fundació Esclerosi Múltiple, amb Open Arms. Tens temps per tot? Bueno, el temps és relatiu, no? Vull dir, a mi em resisteixo bastant a explicar on estic, perquè heu dit la meitat d'on estic. Però perquè pot semblar una mica atabalador, no? Sembla que ho fas però bueno, és la meva vida i jo hi dedico molt de temps en això. No, respecto el que fa tothom, però jo no tinc temps d'anar a esquiar, no dedico temps a esquiar, ni a navegar, ni a viatjar massa. Viatjo molt per feina o per projectes socials, però viatges purs de plaer, és que jo crec que no em recordo des de fa anys, sí, m'agrada molt viatjar, però sempre és al voltant de visitar una ONG, un projecte, un tema de feina. I no és necessari desconnectar en algun moment? És a dir, per dir, ara... Però relatiu, és part de la meva desconnexió. La meva vida és aquesta, no? Jo disfruto fent això i ajudant a gent i fent projectes. Què diries que no ha canviat en tots aquests anys de trajectòria, des que vas començar sent un metge fins ara, amb tots aquests càrrecs que tens, no? Però diguem que el principal seria la Cambra de Comerç de Barcelona. Què no ha canviat d'essència teva? Pràcticament res. Perquè jo em veig igual ara que quan tenia 14 anys. Em veig igual. I jo ja estava posat en temes a l'escala petita del meu poble de Guissona, en temes socials, en organització de gent jove, i de fet vaig estudiar medicina perquè m'interessava molt tot el tema del tercer món.
Bueno, en part també perquè la meva mare va tenir una malaltia i això em va posar en contacte amb el món mèdic i em vaig veure que era una carrera bonica per ajudar la gent, però ja de seguit vaig entrar a Medicus Mundi i vaig estar amb aquesta mirada de cooperació internacional des de l'inici. Després vaig fer gestió hospitalària, però sempre he estat en connexió amb temes socials. Què t'ha atrapat de la gestió? Per què decideixes passar, diguem, aquesta banda a decidir, doncs, a liderar i pensar com han de fer-se les coses? Bueno, suposo que també hi ha una certa habilitat personal per fer aquest tipus de feina, però també hi ha una descoberta, perquè el meu pare era un petit empresari de Guissona i jo vaig viure al món de l'empresa a casa, o sigui, els acabàvem de sopar i deixeu al baix que s'ha de carregar el camió i anàvem a carregar el camió. Sortia cap a Barcelona 2 o 3 vegades a la nit, a la setmana. O als caps, a l'estiu, treballar en els diferents àmbits de l'empresa del meu pare. Per mi era una cosa natural i visquíem la vida de l'empresa, dels clients, de fer les comandes, de treballar, l'organització. I jo sempre deia, no, jo seré metge. I quan va tenir una crisi de l'empresa del meu pare, no sé, quan vaig saber, el meu germà petit ens vam dedicar un temps, des de ser la carrera els vaig ajudar, i vaig veure que també servia per això i que m'agradava. I en aquell moment a medicina era molta gent a cada promoció, jo era bastant bon estudiar, no? Que soni molt. O sigui que no vaig fer aquesta opció per no ser bon estudiant, però sempre m'ha agradat buscar camins diferents, no? En aquella època la gestió hospitalària pràcticament no existia, els que portaven als hospitals eren antics inspectors de la Seguretat Social, no? Bueno, antics, dic, de la carrera aquella que hi havia inspector de la Seguretat Social, es posaven de directors d'un hospital. I de fet jo vaig ser la segona promoció, el segon any que es va fer un curs de gestió hospitalària a Sabadell i jo estava allí perquè vaig pensar, bueno, pot ser un camí, no? I també veia jo moltes organitzacions hospitals quan anava a fer pràctica, me'n recordo el Vall d'Hebron. Passar a visita amb metges fantàstics, amics i grans metges, era bastant descontrol, la meitat dels malalts no arribaven, en fi, tot era una mica caòtic perquè no hi havia sistemes d'informàtica, no hi havia cita prèvia, no hi havia call centers, clar, i això és un malbaratament de capacitats, no? Pot ser, un home tan bo, la meitat dels malalts no li arribi. És que, bueno, a mi tot això em va generar... He de posar ordre aquí. Aquesta inquietud de dir, acabo medicina, sé el que és la medicina, però em formo en temes de gestió. Dius que amb aquesta crisi que va haver-hi a l'empresa familiar, a l'empresa del pare, ja vas veure que tu servies per això. Què ha de tenir un bon gestor? Com vas veure? Quines habilitats tens, en el teu cas, que diguis, ostres, serveixo per això? Bueno, crec que ha d'haver... Sobretot, el més important, diria, és... O sigui, pot haver un directiu que no necessiti una capacitat relacional molt alta si és un directiu que es dedica molt a un tema molt específic, molt tècnic, molt financer, però en general l'alta direcció requereix una capacitat relacional molt forta. Capacitat de relacionar-te amb la gent a llarg termini, generar confiança, generar compromís. I això se'm dona bastant bé, perquè ho vaig après del meu pare i amics a casa des de tota la vida. I l'altra qüestió és la capacitat la força de voluntat i la capacitat d'anàlisi de com analitzar una situació, veure on hi ha problemes i tenir la valentia de prendre decisions per millorar el que s'està fent en l'organització, en la crisi o en el que sigui. Aquesta mirada és molt similar a la d'un gestor a la d'un metge. O sigui, al final tu diagnostiques una situació, fas un balanç de pros i contres de prendre decisions i has de tenir la valentia de prendre la decisió. És una mica el que fa un metge quan veu que té un malalt davant o l'ha d'operar o ha de fer un tractament. No hi ha molta diferència entre aquesta valentia, necessitat
de prendre decisions que té un professional de la medicina amb el gestor. Una decisió que recordis especialment difícil en tots aquests anys de carrera, que et vingui al cap? Bueno, he tingut unes quantes, però relativament difícil quan va començar el Covid. Va ser un moment molt complicat i recordo que una mica la solitud del mànager, no? Inclús, además, jo estava en un grup multinacional, per tant... En aquell moment estaves dedicat bé? Sí, estava conseller delegat, en un grup important alemany, amb molta tradició d'assegurança de salut, amb molts controls, i jo me'ls vaig saltar per decidir que cobríem tot el que fes falta. En principi, quan una companyia privada hi ha una pandèmia, podria dir que per la pòlissa no està coberta la cobertura, diguem, de la pandèmia, perquè pot arruïnar una companyia. És una cosa lògica, no? I vam dir cobrir perquè no podem quedar-nos fora, no? Aquesta va ser una decisió presa sol, partida amb l'equip directiu, però una mica comunicada al meu grup, i això hagués pogut costar que féssim fora l'endemà mateix, segons com hagués anat, no? Però aquesta va ser una decisió que jo crec que és la primera vegada que l'explico, no? Ni l'he compartit, però bueno, aquesta va ser una decisió difícil. Les altres decisions difícils potser han estat més relacionades amb la meva carrera, no? En els moments que he estat treballant en un lloc i quan he hagut de decidir que era el moment de canviar. Però és una mica difícil. Normalment t'han vingut a buscar o has sigut tu que has dit tinc ganes de canvis, vaig a buscar? És curiós perquè quan vaig passar de la clínica Quirona a Previasa, sí, em tenia massa interès, però va ser una propietat que em va demanar que em fes càrrec de la companyia d'assegurances. Però en els altres casos he estat jo el que... O sigui, jo al llarg de la meva carrera sempre he dit que ja no estava disponible. O sigui, truquen headhunters, gent, no, jo estic bé. I he estat jo el que he decidit marxar. I els 3 moviments que he hagut de fer, marxar de l'Hospital del Mar, marxar del Canalejo i marxar de DKB, són 3 moments que he estat jo el que he dit, me'n vaig. I aquests moments sempre són complicats, saber quan te n'has d'anar, no? I marxar a temps. T'has equivocat en algun moment a dir em pensava que era una bona idea però m'hauria d'haver quedat allà on era, o estava millor allà on era? No. L'equivocació potser és haver marxat massa tard, perquè s'ha hagut de marxar una mica abans, en alguns dels casos, però no. I la vida et diu que després fas altres coses que són encara més interessants i ja està. Amb la conversa estan... Sí, sembla que estigui movent-me cada dia. Que m'he estat 25 anys, a l'altre 4, sí, he tingut trajectòries molt llargues, no? Moltes. Deia que al llarg de la conversa estan sortint diversos punts que m'agradaria tractar. Per exemple, em parlaves d'aquesta capacitat relacional, no? En aquesta línia, jo sé que al llarg de la teva trajectòria has hagut de parlar també amb diverses persones del món de la política i que a partir d'aquí s'ha generat fins i tot amistat, no? Parlo, per exemple, del Xavier Trias, Ernest Maragall, Ana Pastor, Alberto Núñez Feijóo. Són persones de diversos partits. Sempre és important tenir bona relació amb la part política, siguin del color que siguin? Bé, jo admiro molt contra el que a vegades es diu, no? Admiro molt els polítics i amb algun d'ells els dic, ostres, agraeixo molt que et dediquis a això i us hem de felicitar els polítics bons que es dediquen a la política, té molt mèrit perquè és molt dur. La gent s'ha de posar a la pell d'un polític. A vegades, l'altre dia em deia, no, ara quan deixis la càmera entraràs en política. I no, jo no entraré en política, estic vacunat des de jovenet. És que, clar, quan veus el que pateix aquesta gent, l'esforç que fan, caps de setmana, si s'equivoquen els maltracten. Però tu tampoc tens caps de setmana, no? Sí? No, jo en tinc. Bueno, passa, els dedico les coses, els meus caps de setmana... A les ONGs. Són variats, però també tinc temps lliure, o sigui, no exagerem. Però, bueno, amb això que dèiem, jo valoro molt la feina de la gent que es dedica
a la política, és una feina mal pagada i molt dura. I al final, amb la relació que hi tens, acabes en molts casos fent amistat. L'Alberto ens coneixem molt des de l'any 92, l'Alberto Núñez, però no som amics. Amb l'Anna Pastor som amics personals, amb el Xavier Trias, amb el Pasqual Maragall, amics no, però ens hem relacionat molt. I bueno, gent que sí que... Xavier Trias, gent que tens amistat i que valores molt el que hem fet. Ara tracto amb els polítics, clar, altra vegada, amb la càmera, passo el dia amb els partits, amb el govern, en fi, és part del que em toca. Política segur que no, eh? En principi no. En principi, Jo sempre deia de jovenet, ara ja no sé què dir, deia, no, jo només entraria en política en una situació extremadament excepcional que em sentís forçat una mica a ser-hi perquè no queda més remei. I tal com està el món, no és aquest moment excepcional? No sé, jo em sento més útil fent aquesta feina que faig actualment, no? Crec molt els països van bé quan hi ha un equilibri entre la política forta i ben intencionada, les administracions fortes i una societat civil forta. I que hi hagi aquesta dinàmica de suport mutu i així és com el país avança, com la societat avança. I bueno, jo crec que per la meva trajectòria tinc més l'habilitat d'estar en aquesta part, d'estructurar, d'estar aquí a prop de la política per acompanyar i exigir, evitar que la política caigui en una dinàmica despòtica, com està passant en algun país, o elitista o sectària, i per això hem de tenir organitzacions socials fortes i una societat mobilitzada, amatent i de prop. Jo em sento més, és el que faig ara, de fet, estic aquí acompanyant i marcant. Parlaves també de la solitud del gestor, no? del director. Tu t'has sentit sol al llarg de les teves feines que has anat tenint, sempre? Sempre no, però moltes vegades sí, ara també. O sigui, jo ara tinc un gran equip, tinc un comitè executiu fantàstic a la cambra, de gent millor que jo, grans empresaris, però bueno, quan estàs allí en un moment concret, has de prendre una decisió, has de concretar un posicionament i tens aquest sentiment de dir, estàs tu aquí, això depèn de tu i si l'encertes tu i si t'equivoques, t'equivoques. I som-hi, no? Però bueno, és part del... Jo crec que acabes convivint amb això. Sé que també t'he llegit en alguna entrevista que ets un gran defensor de generar bon ambient a l'equip, que es treballi bé. Què diries que has aportat tu, per exemple, en aquests 2 últims anys i escaig a la Cambra de Comerç de Barcelona en aquesta línia? Bueno, jo crec que és molt important, primer internament, no? Amb els equips és fonamental, crec que hi hagi bon ambient. Jo, de fet, em van convidar fa anys a un congrés de recursos humans d'Espanya, el Congrés Espanyol de Recursos Humans. No recordo ben bé com era el nom dels que ho organitzaven, i em van demanar que fes una xerrada, era com la xerrada d'entrada, no sé com es diu això, el quiz. I vaig estar donant voltes a què parlar i la meva xerrada es titulava què és més important, tenir un bon jefe o un bon metge. I la reflexió era des de la mirada de metge i gestor, estudiant diferents autors que han treballat aquest tema en diferents llocs del món. La conclusió és que per tenir bona salut és més important tenir un bon jefe que tenir un bon metge. O sigui, tenir un bon jefe és molt important. Algú que et dirigeix bé et fa estar bé i t'evita malalties i és una garantia de qualitat de vida i de quantitat de vida. O sigui, per tenir una vida llarga i sana és important tenir un bon jefe. I a partir d'aquí, doncs, això diràs, vist així potser és una mica radical aquest comentari, però és bastant evident. Aleshores que passem a la feina. O sigui, tenir de manera acumulada un jefe, ja no diguem tòxic, però amb el rotllo, que l'ambient no sé què,
és molt important que en l'equip de treball hi hagi bon ambient i és una part de l'èxit de les organitzacions crear una dinàmica positiva on la gent li fa il·lusió estar i treballar. I cap enfora és molt important, sobretot amb alguna... Jo crec que qualsevol empresa, capital relacional, és molt important. I una organització com la cambra, més, tenir bona relació amb tothom, no ser sectaris, complir les expectatives dels teus grups d'interès que tenen posades expectatives amb tu, complir-les, dedicar-hi temps i crear bon rotllo i el que dic, la cambra ha de ser, ho som per llei, no? Com a entitat, com una corporació de dret públic que representem els interessos generals de l'economia dels diferents sectors, tenim l'obligació de que tothom ens vegi com part de la seva vida econòmica, no? I que siguem aquest pal de paller que relaciona amb patronals, amb sindicats, amb altres organitzacions empresarials, amb els partits, amb els governs, amb tothom. A fer aquesta feina. Escolta'm, Josep, hi ha un moment que ens agrada molt aquí al Parlem de Gestió, que sí, Ramon, que és quan demanem al convidat que ens porti un objecte que el defineixi d'alguna manera. Em portava un, però després venint cap aquí he pensat en un altre. I, ens en portes dos? Mira. Portava llibre que jo vaig fer. Jo no soc escriptor, soc una persona. A veure, deixa'm... Vaig fer un llibre que em va costar de fer, la veritat, perquè jo soc més d'acció que... Aviam, m'agrada molt llegir, jo reflexiono molt, però no soc d'escriure. O sigui, em costa molt posar-me a escriure una cosa, quan ho haig de fer ho faig, però em costa. Però em va semblar que sí, que aquest tema, que era la crisi climàtica, la importància de la crisi climàtica, l'impacte que té i la relació que té amb la pèrdua de diversitat, aquestes dues coses afecten molt a la salut. I ara se'n parla ja bastant, però quan vaig començar el llibre, 5 anys, se'n parlava. I em va semblar bé tocar aquests 3 temes, no? De com el tema de la crisi climàtica i la pèrdua de biodiversitat no només és important pel paisatge, no només és important per la fauna, sinó que ho és directament per la salut humana. Aquest seria un objecte més tècnic. Després en tinc un altre més personal que ho porto penjat, aquesta creu d'aquí. Jo mai porto això, O sigui, si mireu, no porto ells. I el lloc, No et sento un poc, no porto res. Ens vam casar una dona, ens el vam posar aquell dia, i ni ella ni jo, o sigui, a mi no m'agrada. Saps on el tens, però, l'anell de casar? El té la meva mare, suposo que el té ella. Però bueno, això sí, perquè quan jo estava molt lligat amb el pare i el dia que va morir estava una illa, sí, a Sicília, un viatge de feina. I aquell dia estava jo buscant una cadena de com aquesta. Sí, de corda, sí. Bueno, de cuir, deu ser, sí. Perquè volia penjar-me uns dies aquesta creu. I des que va morir el meu pare la porto penjada. És una mica un record amb ell. La creu també diu molt de la meva història, perquè jo no és que sigui molt religiós, però aquesta creu és molt important per mi, perquè és una creu que veieu que li falta un tros de cama, sí. I aquesta és la creu que va dissenyar un bisbe espanyol d'Asturià, que està a Camboya, que és Quique Figueredo. I el Quique és un dels personatges del món, de les 12 de personatges que jo tinc a la meva vida, amb el que ens coneixem, som amics i l'he ajudat. És un metge que es va dedicar, quan va acabar la guerra de Camboya, que va ser la més sanguinària del món. És un país del món que mor més gent en funció de la població total, van morir els més rojos, els vermells van ser un desastre. Doncs ell va ser dels primers que van entrar i va muntar tota una sèrie de programes de suport, i una de les coses que va fer va ser muntar una petita fàbrica amb bambú, amb material bambú, de cadires de roda per persones que havien perdut les extremitats pel tema de les mines antipersona. I crear la Casa de la Paloma, que és aquest lloc que va a Phnom Penh, i jo he estat amb el Quique, ens coneixem, m'ha ajudat molts anys, he estat allí, he estat a casa seva a Astúries, i a la seva fundació, l'ajudi. La seva fundació
ben aquestes creus. Doncs, bueno, això és part de la meva vida, no? I això lliga amb el meu pare, que és el meu referent absolut a la vida, i amb aquesta altra gent que he tingut la sort de conèixer. El millor consell que t'hagi donat el teu pare, que et donés? El meu pare deia un del meu avi que deia: has de ser tan bona persona com per no fer mal a ningú, però tan llest com perquè no te'n facin a tu. No? I la combinació de dir, has de ser bona persona, però vigila que no et facin massa mal. Aquest consell els has donat a 3 filles, no? Em sembla que tens. Sí, 3 filles, sí. En edats complicades, adolescents? Bueno, ara ja comencen a sortir, sí, encara estan 20, 18 i mig i 17. Ja comencen a sortir d'aquesta etapa. És més difícil gestionar el que passa a casa que gestionar el que passa a la cambra i a totes les altres organitzacions on hi estàs implicat? És diferent. O sigui, no pots fer servir les mateixes eines, això està clar. I a vegades és complicat. A la casa tinc 4 dones i això és... Excepte l'estrany total allí. Això és una sort. Sí, no, jo estic encantat, però no és senzill, perquè la mirada femenina és molt diferent, i ajuntant totes és molt complicat. Però bueno, tinc molta sort, 3 filles fantàstiques que al seu camí. La gran és campiona, 4 vegades campiona d'Europa de marxa atlètica, o sigui, ara la tenim fent un estage d'alta muntanya, i el següent està estudiant les carreres a la vegada, molt bé, i la tercera està a punt de trobar la universitat. O sigui, bé, tot bé, no ens podem queixar. Però bueno, ja tenim vida intensa a casa. Has sigut un pare dur? Dur, potser una mica més exigent que dur, no? Però bé, si no ho fan, doncs tampoc m'enfado massa, perquè no hi ha massa, tampoc serveix de res, o sigui. Però bueno, sí, miro d'inculcar-los que les coses importants són les coses importants. Ramon, si vols dir alguna cosa més al Josep. El primer de tot, felicitar-te, Maria. Jo crec que ha estat una entrevista magnífica. Home, no, això... Aquest sí és d'ell, Ho dic perquè ens has portat el Josep a un camí còmode pel qual hem descobert moltíssimes coses d'una persona que té una vida plena d'experiències i compartir-les ha sigut molt fàcil. Jo, si em permets, i per acabar, sí que et volia fer, perquè has parlat abans de l'equilibri necessari, com l'estàs vivint ara des de la cambra, entre el que és la gestió pública i el que és la iniciativa privada en els països, i que això permeti que els països avancin. Saps perfectament que ara, en aquests moments, un dels debats importants en gestió pública és com fem sostenible l'estat del benestar i com el fem sobretot des de la pota de salut, que aquí en aquest país tenim la gran sort de que la tenim a l'abast. Sí que és veritat que tenim problemes d'accessibilitat, però si dones voltes pel món, sovint la societat no n'és potser a vegades prou conscient del que té. Aquest equilibri, que és un equilibri que en aquests moments i donat per les moltes coses que es diuen i sobretot pels impulsos de determinats discursos i alguns relats molt populistes, es pot trencar. I des de la teva experiència, quines creus que haurien de ser les claus del relat per poder fer sostenible això que tenim, que a mi em sembla que és un privilegi a nivell mundial? Sí, jo estic d'acord, o sigui, aquest és un dels grans avenços i un dels punts forts del que és la nostra societat, no? Tenir aquest accés universal a la salut en sentit ampli, no només al tractament, sinó a la prevenció. Però sí que és cert que amb l'atenció econòmica, l'atenció financera que té tots els serveis públics per una part i per l'altra l'exigència de més població, més envellida. O sigui, tenim més població perquè hem passat de 6 i pico milions a 8,1 milions a Catalunya en pocs anys i, òbviament, bona part de la nova població és jove, però, diguem, la població dels 6 milions d'abans s'ha anat envellint. O sigui, ara hi ha un volum de gent més gran, per sort, que són dels grans avenços que hem tingut, no? Jo que ens hem de felicitar, que la gent
això que diuen, els 60 d'ara és com els 40 d'abans, sense frases d'aquestes. Bueno, doncs és una sort, no?, que la gent visqui més anys, pugui viure la vida, pugui disfrutar de la família, pugui disfrutar de les seves coses, és una sort, però té també aquesta càrrega de més despesa, segur, perquè són més grans i... Clar, la combinació de la major despesa i major població, doncs el que requereix per garantir el futur d'aquest model és que s'ha d'invertir més i s'ha de reformar. I s'ha de reformar en profunditat. No? Jo crec que el que no ens podem quedar és amb una mirada tradicional de dir, amb més recursos, és que no hi haurà tots els recursos que es necessitaran, se n'hi ha de posar més, està clar, però també hem de ser capaços de reformar-ho per fer-ho més eficient. Segur que hi ha coses que es poden fer. Els que estem en aquest món de la gestió sanitària, com jo, que portem de tota la vida, sabem que hi ha molts barris. Pots dir un? Per acabar, que... No, perquè part del que s'està fent, no? Un treball més intens en el món de la primària, no? Jo crec que aquest treball d'una mirada de solució més integral abans d'arribar al dispositiu hospitalari és una cosa que venim parlant de sempre, però que s'ha de fer. I un altre tema que jo crec que s'hauria de treballar més i no es fa prou és treballar més el tema de la prevenció a les escoles. O sigui, les escoles haurien de no estancar i s'hauria de treballar d'una altra manera. Ara vaig estar fa poc per feina a Japó, vam tenir un viatge amb el president de la Generalitat, i parlant allà amb gent, perquè ells et diuen que a Japó a les escoles hi ha un nutricionista. A cada escola hi ha una persona experta en nutrició que fa dues coses. Una, vigila que el menjar dels nens a l'escola sigui sa. Equilibrat. I després fa formació a tots els nens de com han de menjar bé. I si tu vas per Japó, a Japó no hi ha obesitat. Tu arribes allí i veus un grup de nens que són van per tot arreu, van molt ordenats, és una mica més que aquí quan els veus viatjar i tal, impressiona veure aquesta ordre dels professors i tal, però tu veus, no sé, és com ens passava aquí, doncs en una classe veus una o dues persones amb una mica de sobrepès, però la resta és normal. Probablement una intervenció d'aquest tipus, o sigui, pot tenir un impacte de salut més gran que no sé, que l'última tecnologia, que també l'hem de tenir, no, per tractar una malaltia concreta, no sé on. Jo crec que han de fer una mirada, estic d'acord, s'ha de reformar i hem de ser-hi tots per preservar el que tenim, que és molt. Doncs ens quedem amb aquests deures que s'han de fer des de diversos àmbits, no només al sanitari, i també, doncs ara apuntaves a l'educació. Josep Santacreu, moltíssimes gràcies per haver passat pel Parlem de Gestió. Encantat, gràcies. Moltes gràcies. Ho he passat bé i sou bé, quan voleu i tornem. I tant, aquí ens trobareu. Fins el proper capítol de Parlem de Gestió.